Aquestes imatges de Sant Jordi del 2019 no es repetiran aquest 2020, o almenys no ho faran aquest dijous. La plaça del Mercadal quedarà orfe de parades de llibres i de roses. I si tot va bé, la festa s'ajorna el 23 de juliol. Ara bé, per Sant Jordi, tothom que vulgui lliurar una rosa a distància a un amic, familiar o parella, ho podrà fer gràcies al web santjordiacasa.com, una iniciativa d'una jove reusenca, la Sara Oliva, que explica així el seu projecte. Que la gent que no es pot veure, avis que no pots veure, parelles que no es poden veure, amics que no es poden veure, doncs poder enviar-los una rosa, que és aquell detall per mostrar l'estima de tot aquest temps que no ens estem podent veure. I bueno, d'aquí va sorgir la idea, ho vam posar tot en marxa i la veritat és que està anant tot molt i molt bé. Les comandes precisament s'acaben avui. De moment diu que té previst repartir més de 600 roses i alerta perquè assegura que l'estoc que havia previst s'està exhaurint. Fins i tot ha rebut peticions de fora de l'Estat per tal que es facin arribar roses i llibres als éssers estimats que viuen a Reus. I és que aquesta és l'única pega d'aquesta iniciativa. Només en podran gaudir els ciutadans de la capital del Baix Camp.